Ser mag i treballar en el món de la màgia i l'espectacle no sols requereix dominar els trucs per tal de sorprendre l'espectador. I almenys això és el que creu en Lluc, un jove mag de Sant Martí de Maldà que durant la pandèmia va descobrir el món de la confecció i va començar a fer el seu vestuari. I ara n'ha fet una exposició al Museu de Vestits de Paper de Mollerussa. I anem cap allí perquè la Judit està molt ben acompanyada i ens ho explicarà. Judit, no sé si tens la vareta màgica, però sí que ens explicaràs qui és en Lluc i ens el presentaràs, no és així? I tant, Marevi. Avui no parlarem tant de màgia, sinó que parlarem més de confecció, però sí, el coneixerem. I és que, com bé deies, ens trobem en una de les sales d'aquí del Museu de Vestits de Paper, que actualment acull 15 jaquetes, totes confeccionades pel Lluc. Pel Lluc, que és un mag, exactament. A mi m'agradaria parlar amb ell, i el tenim aquí. De fet, el tenim davant d'una de les jaquetes que és la seva preferida. A veure, explica una mica per què. Home, a mi m'agrada molt aquesta jaqueta perquè jo crec que és molt bonica, i més que res que si la trobes bonica ja per davant, imagina't per darrere com és. És a dir que jo crec que té uns quants elements bonics, aquesta. Hem dit que avui no faríem màgia, Lluc? No. Però, home, jo crec que fa goig, fa goig. Perquè, explica'm, com va sorgir tot això? Perquè tu et dediques al món de l'il·lusionisme, no al de la confecció. Mira, doncs això va sortir gràcies o per culpa de la pandèmia, quan ens vam quedar tots tancats a casa i no teníem res més a fer, doncs jo vaig pensar, doncs tinc una americana, tinc decoracions, tinc brillants, aquesta cosa que ens agrada tant als mags, i dic, què passa si ho ajunto? I em va sortir una primera jaqueta que em va inspirar a fer les 15 que hi ha aquí exposades. Una primera jaqueta que no és aquesta, perquè aquesta hi ha molt esforç darrere. Sí. I de fet amb aquesta jaqueta també hi ha elements que són divertits, com per exemple fer, jo què sé, posar les punxes aquestes, enganxar-les aquí, jo penso que són... té la seva història, cada jaqueta té la seva història. Farem això, anirem caminant per aquesta exposició perquè a veure si en podem ensenyar més. Mira, de fet, aquesta també té una singularitat darrere, que sí. Aquesta d'aquí, quan jo vaig fer una petita mostra aquí, quan es va fer la gala dels vestits de paper d'aquí de Mollerussa, i hi va haver un dissenyador, el Fran, de la revista Passarel·la d'Asfalto, de Madrid, que li va agradar molt aquesta jaqueta i se la va voler endur, i ara sortirà una foto amb una celebrity que portarà aquesta jaqueta, i jo estic molt content que hagi sortit aquesta oportunitat. Clar, perquè la idea no és només fer jaquetes per tu, per mags, ara és també donar-te una mica a conèixer i dir, no només són per mags, per periodistes també faries alguna jaqueta? En podem parlar, clar que sí, jo estic obert a tot. M'ho apunto. La veritat és que també m'agradaria comentar l'estil, els patrons que segueixes, perquè tenen també les seves peculiaritats. Explica'm una mica en què t'inspires. Podeu veure que tots segueixen aquest estil tan sobrecarregat, tan brillant, i jo crec que també tan elegant. Jo crec que si veus una persona amb això, a part que primer crida molt l'atenció, després dius, ostres, doncs jo crec que és elegant, no? I les referències, doncs, en tenim... Tot això és un mix que jo què sé, veig moltes coses, m'empapo de moltes coses, i a partir d'aquí em surten unes jaquetes. Jo què sé, tenim la sèrie aquesta de The Crown, per exemple, que suposo que molta gent coneix. Jo què sé, també tenim més pròxim així al McLaren, per exemple, o per exemple els vestits de la Guàrdia Militar Britànica, aquests que surten així, fan el canvi de torn, aquests que són vermells. Aquests vestits de gala que es coneixen a mi m'agraden molt i de fet m'inspiren. I no només els militars, sinó, jo què sé, grups de música, que tots tenen el seu encant, els seus detalls, i a mi jo em fixo en coses i després em serveixen per ajuntar i per agafar tots aquests elements i ajuntar-los a les jaquetes. I ara, per últim, escolta, hi ha algú que t'hagi dit, ei, m'encanta el teu estil, la gent que havia vingut aquí a l'exposició? Sí, hi ha bastanta gent, o sigui, la gent no coneixia que jo feia això, i va ser un dia que vaig dir, ho vaig compartir. Jo en tenia ja fetes unes 9 o unes 10 i ho vaig compartir en un compte d'Instagram, i la gent es va quedar com, i tu saps fer això també? Perquè jo això ho tenia guardat a casa, tancat per mi, i jo no volia compartir ni res, però ho vaig ensenyar a familiars i amics, i van dir, ostres, això és molt xulo, ho has d'ensenyar, i per això va sortir aquesta idea d'ensenyar-ho, sí. Doncs moltes gràcies, Lluc, per explicar-nos-ho. Aquesta és una exposició que es podrà veure al Museu de Vestits de Paper, que la podeu visitar. Fem una cosa, anem a parlar amb la Mireia, que ja és la responsable. Molt bona tarda. Bona tarda.
A veure, com vau conèixer el Lluc i com vau decidir apostar per una exposició així? Bueno, el Lluc presenta un dossier al que seria el Museu de Vestits de Paper i la veritat és que s'obre el dossier i la sorpresa és trobar-nos justament amb aquesta col·lecció de jaquetes barroques. Li proposem, ja que ens semblava una proposta superinteressant, que exposi el dia del concurs, però clar, volem anar una miqueta més enllà i li diem que vingui justament a exposar aquí al museu. Aquesta és la sala polivalent del museu, l'utilitzem per diverses coses, però una d'elles és justament per exposicions. I poder acollir aquesta exposició que té molt a veure amb el museu i sobretot amb el concurs, perquè parlem de costura i parlem de creació, per nosaltres és un luxe. Tenim exposicions de molts tipus, però com aquesta cap. Doncs aquesta és especial. Sí, del tot. Doncs Mireia, moltes gràcies per explicar-nos-ho. Mira, acabarem així invitant a tots aquells que ho desitgin, que ja li hagin ficat un ull a aquesta exposició, a visitar-la aquí al Museu de Vestits de Paper, tots cap aquí. I escolteu, jo, Mariví, jo em quedo aquí perquè jo abans ja he parlat amb el Lluc. Mira, ara ve cap aquí, jo ja he parlat amb el Lluc, ja m'he mirat alguna jaqueta i potser per algun event, doncs mira, no et dic que no. A veure, que vagi agafant mides i mira, pel dissabte, ja que tens la gala, ja pots presentar. Gràcies, que vagi molt bé.